Jo venia a visitar la Seu d'Urgell, però diuen que aquí no només es visita, es viu. I avui la viuré des de l'Hotel La Glorieta, amb bon menjar i unes vistes que prometen molt. Va, acompanyeu-me. Hola, què tal? He sentit que aquest hotel té molta història. Per on començo a descobrir-la? Això diuen, que té molta història. Doncs què et sembla si comencem per les habitacions? Sembla genial. Doncs va, som-hi. Anem? A la tercera planta. Aquesta és la meva? Aquesta és la teva, sí. Perfecte. Espero que t'agradi, Ivan. Doncs mil gràcies per l'acollida. Ens veiem després a la cuina. Molt bé. Uah, increïble! Quines vistes! Castell Ciutat... A veure... Boh! Increïble! Que hi dormiré genial! És que a més és increïble, és que jo això sí que no m'ho esperava, Despertar-se aquí deu ser un luxe. Això està allà, això està aquí... Ai, no sé si són aquestes vistes o que és hora de dinar, però crec que s'està coent alguna cosa boníssima. Anem a descobrir-ho. Aquí és. És aquí, sí que és aquí. Però qui és el responsable d'aquesta olor? No. Què tal, Ivan? Tu, Albert. Què tal, com anem? Com estàs? Com va el servei? Pues molt bé, aquí anar preparant. Estava a l'habitació i sentia una oloreta Sí o no? i t'he trobat. No sé si ens pots explicar alguna cosa de la teva cuina. Quina és la cuina més representativa de la Glorieta? La meva cuina, pues, bàsicament no té secrets. Val? Es tracta de treballar un bon producte, si pot ser de quilòmetre zero i de temporada. Ara mateix estem treballant amb el menú tòfona, que estem a plena temporada i bueno, i ara el degustaràs i et faré una petita mostreta. Que bé. Això és per mi? Això tot és Per tu. favor. Unes carxofes del Prat, farcides amb foie gras, tòfona, per suposat, i una vinagreta de pernil ibèric i sèsam, un porro confitadet, amb formatge de neu del Cadí, com no, i una croqueta, que és d'anguila fumada del Delta, amb tòfona. O sigui, tot ho regarem amb tòfona. Doncs jo necessito anar ja al menjador i tastar tot això. Molt bé. Quines ganes de tastar-ho, vinga, va. Milers de gràcies, Albert. Espero que t'agradi, Ivan. Moltes gràcies. Boníssima. Jo venia per les vistes, però definitivament em quedo pel menjar. Boníssim. Moltes gràcies, adeu. I al final no és només l'hotel, són les vistes, la calma i aquesta manera tan seva d'acollir. Crec que avui ja no em mou ningú d'aquí i, sincerament, tampoc en tinc ganes. Moltíssimes gràcies, és un plaer, que vagi bé. La mosilla, que te la deixes. Només penso en les teves carxofes. Moltes gràcies, fins la propera, Vinga, Ha estat un plaer. fins la propera. Adéu. Adéu, Ivan. Tranquil·litat, bon menjar i aquestes vistes. Crec que ja entenc per què la gent torna. Jo venia de pas, però de ben segur que repetiré.